Continua el recorregut pel Museu de la Biodiversitat en les vitrines que tenen els rèptils com a protagonistes. Fardatxos com el de cua espinosa del desert africà o el varano del Nil es capturen per usar la seva pell en el sector pelleter, igual que succeeix amb cocodrils i caimans. Les iguanes són apreciades com a mascotes exòtiques i en molts països com a aliment. A Estats Units arriben unes 800.000 iguanes cada any per convertir-se en animals de companyia. Les tortugues marines, en canvi, estan amenaçades per la sobrepesca, la recol·lecció d'ous per a consum humà i el deteriorament de les platges en què nien. En les vitrines següents es mostren corals, comercialitzats massivament com a records i adorns. Els corals són animals colonials marins que al llarg de milers o milions d'anys formen grans agrupacions conegudes com esculls, que alberguen una rica biodiversitat. Les petxines de caragols i bivalves són molt buscades per col·leccionistes. L'última vitrina d'aquesta secció està dedicada a l'ivori, una de les icones de les caceres il·legals. L'elefant africà, l'animal terrestre més gran del món, ha estat a la vora de la seva extinció per culpa del comerç il·lícit de l'ivori, que arriba a sumes desorbitades al mercat negre internacional. Recorre les vitrines que t'hem mostrat. Reproduïs el següent clip de vídeo quan passes a la sala dedicada a la biodiversitat mediterrània.